Una patrulla de la policia local de Pollença ha vigilat tot el dematí el camí d'accés a Ternelles. La propietat havia anunciat que a partir d'avui no deixaria passar les persones que haguessin reservat plaça a través de l'Ajuntament. Avui eren 7. Al final, totes les que hi han anat han pogut passar. Pel que ens ha explicat la policia, la gent que tenia autorització de l'Ajuntament ha passat. Per tant, d'entrada no s'ha complit el que la Fundació o la propietat havia dit, entre altres coses perquè realment no era possible. L'Ajuntament de Pollença continua defensant la seva gestió de la servitud de pas del camí, reconeguda pels tribunals, i que està establert amb 20 persones al dia. Diuen que la propietat no pot cedir en exclusiva aquest dret a la Fundació Vida Silvestre de la Mediterrània. Es veu que ens hem de datar en un pla d'ordenació de la Serra Tramuntana, però mentrestant no hi ha cap motiu per canviar el règim de visites que fins ara s'ha establit a Ternelles. I jo crec que el tema de la nidificació de voltors com a excusa, nosaltres pensem que no té cap sentit ni un. El Vall assegura que no s'està perjudicant el voltor negre perquè durant aquest temps la seva població ha crescut. Davant d'aquest conflicte, la plataforma Pro Camins Públics reclama l'expropiació del camí per garantir el dret de pas.